Podcast C2 català.cat, episodi 20è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Benvinguts una vegada més a C2 català.cat, el podcast. I abans d'arrencar, abans d'entrar en matèria, volem donar-te les gràcies a tu, a l'oient, perquè en 20 episodis ja tenim gairebé 2.000 reproduccions. Així que moltíssimes gràcies. En un episodi anterior et vam comentar els 5 errors que més van cometre els examinants a l'examen oral del C2. Ara et convidem a que siguis tu qui detecti els errors del text que hem creat. T'animem a fer de detectiu lèxic. Què has de fer? Has de detectar i corregir 5 intrusos que s'han infiltrat en el nostre text i que, per desgràcia, són habituals en tota mena de discursos. Es tracta de 5 paraules o expressions que s'han extès com una taca d'oli. Com ho has de fer? Et llegim un text que conté 5 paràgrafs i en cada un hi ha un intrus. T'anirem indicant quan comença cada paràgraf i així tindràs més acotat on hi ha amagat cada error. Estàs preparat o preparada? Som-hi! Cada dia som més conscients de la importància de seguir una dieta equilibrada per evitar problemes de salut. Però les dades s'obstinen a presentar-nos l'obesitat com una assignatura pendent, que és precís solucionar. Arrenquem el segon paràgraf. Un estudi de l'any 2019 reflexa que 4 de cada 10 infants d'entre 6 i 9 anys sofreixen sobrepès. Tercer paràgraf. A més, els resultats identifiquen que hi ha una bretxa segons el nivell econòmic i educatiu de les famílies, ja que, com més baixes són les rentes, més elevada és l'obesitat entre els seus components. Quart paràgraf. Hem de garantir que tothom pugui abarcar amb facilitat aliments saludables i sostenibles per poder reduir la desigualtat en la salut. I cinquè i darrer paràgraf. Invertir en programes d'alimentació saludable no és una despesa supèrflua, sinó que a la llarga és rentable per tothom. Ha anat bé? Quants intrusos has detectat? Si n'has descobert 5 i són els que han de ser, enhorabona. Ets un bon detectiu de lèxic. Si no els has trobat tots, torna a escoltar i analitza el pam a pam. Però si no acabes de veure-ho clar, al proper podcast, el 21è, nosaltres te'ls diem i te'ls comentem. Subscriu-te i comparteix el nostre podcast, així no te'n perdràs cap. I per saber-ne més, entra a c2català.cat, on uns quants examinadors hem creat un curs complet en què t'ensenyem els trucs per aprovar l'examen. Nosaltres els sabem i te'ls diem. Vine a l'examen ben preparat. Si ho fas, t'anirà bé.